bueno, ja heu vist, diu, m'ha fet... Estaves molt inspirat quan feies les preguntes perquè som la veueta. No, som la veueta perquè no tenim més remei que ser la veueta. O sigui, som la veueta i a més la veueta disconforme, per raons òbvies, no es pot estar conforme amb la majoria de les coses que se'ns ofereixen, inclús aquelles que se'ns ofereixen com a millores dins de les nostres vides. Si fem un anàlisi i ens parem 10 minuts a fer un anàlisi profund de la nostra societat, ens donem compte que inclús quan ens ofereixen coses que semblen, anem a dir-li progressistes, és que el de progressista em sona raríssim, però és igual, anem a dir-li progressistes i per tant, diguem-ne, una mica més properes al poble, comences a pensar i comences a fer un anàlisi, cosa que és el que ens estan traient en aquesta època, bueno, en totes, però diguem-ne que jo em quedo amb les trampes que ens estan posant avui en dia perquè no reflexionem i perquè no fem aquesta crítica al nostre voltant. Inclús aquestes coses progressistes, si ens parem a pensar des del pensament anarquista, resulta que estem disconformes. I aleshores som una veueta incòmoda, per les dretes, òbviament, però també per les anomenades esquerres, perquè, òbviament, som la veueta que els està dient que estan fent coses en contra del poble. No a favor, estan fent coses a favor dels seus interessos polítics i no exactament a favor de tot el poble o de com hauria de ser. Podem estar equivocats o no, però som aquesta veueta disconforme. Per què som una veueta? Perquè ens hem quedat en aquesta marginalitat. Aquesta veueta ens ha convertit precisament en aquesta cosa disconforme que estan esperant sentir i estan esperant atacar. I si ens poden atacar la veueta, i si ens poden atacar a nosaltres, i si poden atacar les nostres organitzacions, encantats de la vida. Per tant, jo crec que ser la veueta és el que ens ha tocat i aspiro a ser una veu més forta, molt més forta. I d'altra banda, no dius que si és factible una obra constructiva que es pugui adjectivar com a anarquista. És que clar que sí que és factible, ja ha estat factible i serà factible gairebé tot el que es fa, a part de defensar-nos moltes vegades i ser reactius tant culturalment com sindicalment, com a nivell de lluites, que moltes vegades ens toca ser reactius. Gairebé tot el que intenta l'anarquisme en la seva generalitat és fer coses constructives, com diu ell, des d'escoles fins a altres tipus d'escoles, fins a biblioteques, fins a centres de documentació a Terrassa. O sigui que jo crec que l'obra de l'anarquisme sempre és constructiva. Són altres els que diuen el contrari. Bé, tornant amb això, amb Colin Ward, que a mi m'importa una merda Colin Ward, però me serveix molt per tal de fer aquesta exposició. Defensa una altra cosa d'ell, que és que l'anarquisme és sobretot pluralitat. Això hi ha la nostra pròpia història de les organitzacions, que és més que fals. És part del present sempre, és a dir, torna a ser més una altra vegada fals, perquè hi ha gent que no viu directament al present, i la cosa central és que davant dels problemes construeix solucions. Moltes vegades sí que ens hem vist portats i portades a reaccionar, és a dir, a ser només la reacció i no precisament la proposició. Però també és veritat que algunes vegades, diguéssim, hi ha hagut un cert reconfort de ser precisament això i de no haver de ser res més. I això també és important de dir-ho, perquè si no semblaria que tots els problemes venen de fora i que l'anarquisme no n'ha generat mai cap. L'anarquisme ha gestionat la societat, moltes societats ha gestionat, i quan l'ha gestionat s'ha trobat precisament amb això que deia el Colin Ward, que resulta que el moment present comporta entrar en contradiccions, per sort, perquè si no això seria una punyetera religió. I evidentment jo penso que l'anarquisme no pot ser una religió. Amb això sí que estic completament en contra que sigui una religió. L'anarquia no és la perfecció. Jo cada vegada que sento algú que diu jo encara no soc prou anarquista perquè no sé què, no sé, no entenc. Això que és anarquista com sent sant, una cosa així. No crec en aquest tipus d'anarquisme, un anarquisme d'aquest mític i que pensa que al 36 els anarquistes devien caminar un metre pel damunt del terra per no tocar i no embrutars.
aquest anarquisme per mi, bé, no per mi no, aquest anarquisme no ha existit mai, perquè precisament al 36 l'anarquisme va gestionar, enfrontar-se amb violència a una altra violència i construir. I quan se fa aquestes tres coses, ningú camina un metre pel damunt del terra. I tanco aquí precisament amb una frase, que és una frase d'un anarquista d'aquests que no es deia anarquista perquè l'important era de la paraula, que és el Carles Dagmor, que deia que precisament la perfecció, que és el que potser algun anarquisme busca, sempre és feixista. Bueno, pues yo diría que una de las cosas que ens toquen a les anarquistes i als anarquistes en aquesta situació és fer de Pepito Grillo de les altres, diguem-ne, opcions socialistes, anem a dir-li així, perquè quan van néixer ho eren, com a mínim, o semblava que ho eren, no? Jo crec que és interessant aquesta actuació nostra, no? És fotut si ens quedem només aquí, però penso que és interessant perquè jo crec que tenim força coses a dir en quant a la gestió de lo quotidià, en quant a les maneres de prendre les decisions, en quant a les maneres de construir, en quant al nostre plantejament respecte de l'autogestió, en quant als nostres plantejaments de la democràcia directa i com tot això, evidentment, no existeix, almenys en els models dominants, i no existeix en general en aquestes altres opcions que es plantegen com a opcions socialistes, que es diuen com a tal, i de les quals se suposa que en algun moment vam partir d'un origen més o menys semblant. Per una altra banda, penso que si només ens quedem aquí sí que podem acabar fent un determinat anarquisme de saló, que és una mica el que també deien la companya i el company, és a dir, nosaltres no tenim cap problema, cap errada, i són tota la resta les que té errades. Tots sabeu, com també deia el Jordi, que quan ens posem a gestionar les coses, de vegades les coses no són com pinten i ens hem d'embarrancar i de tal. Jo diria la pregunta, i em sembla que tots dos també ho han dit, que l'anarquisme ha gestionat, i ha gestionat territoris amplis, ha gestionat milions de persones i ho ha demostrat. Jo abans us parlava d'Ucraïna o de Manxúria o de la Catalunya, l'Aragó i altres terres de l'estat espanyol. Són processos revolucionaris que van durar any i pico, 2 anys, que van anar compensat amb moltíssima gent, i jo penso que hem demostrat que l'anarquisme com a tal ha demostrat la seva capacitat de gestió d'una societat, que a més han sigut societats que no han caigut per si mateixes i per les seves pròpies contradiccions. Hi ha una cosa que és trista per una banda, però que hem de reconèixer cada vegada que s'ha enfonsat una proposta de revolució anarquista ha sigut gràcies als nostres enemics, i els nostres enemics moltes vegades són doblement enemics. O sigui, per posar un exemple, el de la revolució aquí estaria massacrat per una banda per l'exèrcit franquista i per als comandaments comunistes de l'exèrcit republicà i el mateix cinema a Ucraïna, etc. Per tant, jo crec que és important que siguem crítiques, però que és important que construïm, encara que em sembla que això ve en una altra pregunta, i crec que no som una fàbula, és a dir, que nosaltres tenim exemples històrics per dir això es va gestionar d'aquesta manera i es va fer bé i el poble estava content. No sé,